Em dic Sergi Garcia, tinc 47 anys, soc de Barcelona i deu fer, doncs, mínim 13 anys que soc soci del DIR. Em vaig apuntar al DIR Tarragona i, bueno, també tinc l'opció de poder vindre a algun DIR més i amb el que més que em mor és amb el Tarragona i amb el DIR de Diagonal. Jo, la distímia podríem dir que és com quan la depressió se fa crònica i em ve per dos motius. Una és per l'educació que hi havia fa 40 anys enrere. L'educació d'abans era molta comparativa i mucho, pues, tu no sirves para esto, tu no sirves para otro, i llavors pues, això et va hundint més cap endins, no? I després també em ve per el bullying que vaig patir jo de jovenet, no? Jo des de fa anys que estic en tractament, però, ostres, no diguis als tiets això, o no diguis això, l'altre, o no diguis l'altre, no? Estava molt, no? Però, bueno, entre cometes, el bo de la pandèmia és que ha sortit molt més a la llum, això, no? O sigui, això de les malalties mentals, i, bueno, ens pensàvem que les malalties només són de coll cap a baix i les malalties són de coll cap a dalt, no? I diferenciar bé el que és una depressió a una baja de moral, no? O sigui, una baja de moral se't pot passar en uns dies, en una època, la distímia primaveral, però la depressió ja és algo molt més llarg i si no ho agafes a temps, doncs se't fa crònica. Se't fa crònica, que és aquí quan et ve això que he dit, no? La distímia, que, bueno, que moltes vegades, sense cap motiu, estàs trist, no? I no tens moltes ganes de seguir endavant, no? Va haver una època que estava molt fotut, i sí, amb el vehicle, després una vegada amb pastilles, i l'altra vegada, doncs, bueno, va ser amb pastilles, però em vaig voler frenar. Però sí, o sigui, he tornat a, podríem dir, a néixer dues vegades, no? Coses que passen a la vida, destinos. Vaig anar a parar a l'hostaleria durant 18-19 anys i la meva vàlvula d'escape dels nervis era menjar. No tenia temps per fer esport, jo vinc d'un ofici que fèiem 13 hores al dia, un dia de festa al mes. Bueno, econòmicament està bé, però a canvi de què, no? De la salut, no? I llavors, bueno, em vaig engreixar molt. I ja quan em quedaven 2 o 3 anys o 4, vaig decidir començar a córrer i aquestes coses. Vaig deixar de fer muntanya i vaig decidir a córrer. El que passa que un no tenia... Jo corria molt, però després menjava molt i no tenies molta idea de com funcionava la nutrició, les calories i aquestes coses, no? I ara estic molt més a gust. Quan em vaig apuntar al DIR fa 9 anys vaig començar a primar molt. Feia 2 o 3 classes de spinning diàries, vaig baixar bastant. A partir dels 43 vaig fer una cosa que mai ho havia fet, vaig aconseguir fer la meva primera dominada fins a arribar a 5, gràcies als entrenadors. Vaig tenir una època d'un entrenador personal i després un altre, i em va anar molt bé. I després, ja amb els anys, vaig fer una miqueta de spinning. També, com m'agrada molt caminar, el que intento fer és bastanta musculatura de cama, aunque no se note, bastanta musculatura, perquè si cada dia vas a caminar 40 quilòmetres, al final petes, no? I llavors el dit, m'ha anat molt bé, sobretot, conèixer gent, i la part de la ment que fa borrioles amb pensaments negatius està parada. Mentre jo entreno, aquella part està parada. Està l'altra part que pensa, tu estàs fent bíceps i la ment està pensant en el bíceps, no? Però la part negativa està fora. Llavors, quan surto del gym, aquella part negativa continua fora durant 1 o 2 hores i després ja te viene, no? Però, bueno, és com... per mi, el gimnàs és com un fisio de la mente, per dir-ho d'una manera. Fa mal l'esquena, vas al fisio, vas al gimnàs,
vas al fisio de la mente. Llavors, doncs, bueno, un fisio de la mente també és com un psicòleg, un psiquiatre, no? O sigui, vas molt tranquil·lament. I sí, he conegut gent i a l'esport doncs, que m'ha anat molt bé, no? I ja, doncs, bueno, tinc de dir que a mi doncs, una tercera part del rato que estic al gym, doncs, parles amb un altre, ja és com un club social, no? I em trobo doncs, molt a gust, molt a gust. El gimnàs per mi és com un ansiolític més, no? O sigui, tinc la meva meditació, tinc els 3 amics que cada cop veus menys perquè ja estan casats, ja tenen la seva vida, però o sigui, és un ansiolític més que tinc a la vida. És un ansiolític ben. Jo quan entro a dins, out de la mente negativa, mucho out en la mente positiva i tal. No? O sigui que també moltes vegades és fàcil de dir, però un cop estàs a dins és fotut, no? De fer, no? Però sí que jo per mi un dels millors entrenaments és quan estàs a casa i no tens res de ganes de vindre, res de ganes, i dic, vinga, va, vaig al gimnàs. Aquell esforç que fas per anar al gimnàs, i al millor 20 i estic mitja hora només, però el fet de vindre, per mi és el millor entrenament. Més que estar un dia i fer 2 o 3 classes de spinning i una de tonificació. El fet de no tindre, de tener 0 ganes d'ir al gimnasio, a fer l'esforç, a anar, aquest és el millor entrenament. Per mi és el millor entrenament. I sobretot et tornes més optimista, més feliç i amb més ganes de fer coses. Són 3 pilars que per mi, a mi personalment m'han anat molt bé, no? Des que va començar la pandèmia vaig començar a fer reptes esportius i em vaig posar molt a la pell dels treballadors de primera necessitat, de les víctimes. Recordem que va haver-hi una època que es morien 1.000 i pico de persones cada dia, i això ha sigut molt fotut, no? I llavors el repte em va sortir un dia de dir, vinga, va, vaig a caminar, i em vaig penjar un cartell, i em porto 7 o 8 reptes, em vaig penjar un cartell que deia dedicado a les víctimes de primera necessitat, Covid i tal, i vaig fer una caminata molt llarga, i tots aquests reptes que s'han anat visualitzant poquet a poquet i han anat tot bé, cada cop que he acabat un repte m'he sentit ple. També he descobert una cosa amb aquests reptes, que la meva experiència, i això que la majoria dels dies he dormit al carrer, la meva experiència és que hi ha molta gent bona. Un quan està amb la meva malaltia et tornes, tens molta intolerància a l'ansietat, tens molta intolerància a un petit problema, on una persona veu un batxe, jo veu una muntanya, i això moltes vegades et tira enrere, no? Et tira enrere, i ante una dificultat a veces te vienen ganas de desaparecer o de no hacerla, ¿no? Pero sí, yo en vez de ver una circunstància per resoldre, veig un gran problema. Però bueno, gràcies a Déu, ara estic amb vosaltres, ho estic parlant, i llavors això també, jo tinc de dir que passat els 40 he fet coses que mai m'havien dit. O sigui, jo mai m'havia anat amb moto, i fa 6 mesos em vaig comprar una moto. Fa 4 anys me'n vaig anar a la ciutat més freda del món, a Yakutsk. Tothom em deia por, venim d'una educació de cuidado esto, cuidado lo otro. Jo me'n vaig anar a Sibèria, a pocs quilòmetres del Círculo Polar Ártico, me'n vaig anar sol, i més segur, vaig estar superseguríssim, no? I sí, i això m'ha agradat molt, no? O sigui, em trobo molt a gust del que he fet, i ara estic vistent una vida, no m'arrepenteixo del que he fet fins ara. Gracias a los errores que he tenido y a los aciertos que he tenido, avui en dia soc la persona que soc. Sempre hem de mirar la part positiva, no? La part positiva.